presència en aquesta convenció important. Aquesta taula és molt interessant, per dir-ho de manera, i ens acompanyen uns bons professionals coneguts de tots nosaltres en els diaris i a vegades personalment per conflictes socials, que és el col·lectiu Ronda. Com a vegades ho he sentit ara, potser advocats de trinxera. Aquí tenim la sort de tindre amb nosaltres a la directora jurídica d'aquest col·lectiu, la senyora, un momentet, que no em sé els noms, Marta Barrera, la seva companya Esther Pérez i el seu company Jaume Cortez, que us diran, us esmicolaran una mica, ens aclariran els problemes legislatius, jurídics que trobem. Moltes gràcies per la vostra generositat amb aquests actes. Hola, bon dia. No soc la directora jurídica del despatx, som companys, els tres advocats. Jo conec a moltes de les persones que estan aquí perquè porto els afectats, els treballadors, extreballadors de Macos afectats, però és una lluita que va començar el Jaume Cortés, després em va passar a mi el tema perquè ell va sortir a treballar fora de Barcelona al mateix despatx. I l'Esther Pérez porta la part civil, part ambiental, part de domèstiques. L'Esther ha treballat amb els afectats de Cerdanyola. Aquesta sentència pionera a l'Estat, a tota Europa, que va aconseguir que es declarés que es culpés a l'empresa i hagués de pagar importants indemnitzacions per la mort de familiars, els domèstics i de veïns de Cerdanyola que vivien a prop de la fàbrica. Llavors, ells han vingut avui per parlar sobre la normativa laboral i ambiental de l'amiant, que és l'objectiu, i per saber quines podrien ser les millores o el que volem demanar a les institucions per aconseguir l'erradicació laboral i ambiental. Hola, bon dia a tothom, a totes. A veure, el primer que volíem dir, que estàvem comentant aquí amb les companyes, és que pensem que fer una ponència de tota la normativa, jo crec que en aquest ambient no crec que sigui necessari, però si algú vol incidir, ho podem fer. El que volíem, primer, en tot lloc, deixar clar que nosaltres no som polítics. Nosaltres no venim aquí a explicar plans de futur i convencions, ni declaracions del Parlament Europeu. Nosaltres som advocats, i com deia la presentació, advocats de trinxera, en el sentit que a nosaltres ens agrada agafar les situacions reals de la gent que està patint unes conseqüències, en aquest cas, unes conseqüències per l'amiant o els seus familiars, i donem sortida al problema. Però és que el que vull dir en primer lloc és que ha sigut això el que ens porta avui aquí i que ens porta avui a que vingui el president de la Generalitat i que surti una senyora eurodiputada i que ens expliqui que també a Europa estan treballant amb aquest tema. Perquè hi havia un dia que hi havia una família o un treballador o uns companys d'un treballador que van anar a veure uns advocats, els van exposar el seu problema i en lloc de començar a fer promeses van posar a treballar conjuntament, van aconseguir una sentència i a partir d'una sentència en va sortir una altra, la gent es va moure, va fer associacions d'afectats, va començar a reivindicar, van començar a apretar els polítics i amb tot això hem aconseguit que avui vingui el president de la Generalitat o parli un eurodiputat del Parlament Europeu. Però això ha sortit de la gent. I la gent, com té uns professionals al seu costat, com podríem ser uns advocats en aquest cas i uns metges, que han pogut agafar les reivindicacions d'aquesta gent i portar-les al lloc on toca. I com que és una comissió jurídica, volem explicar això. El primer que volem dir és això, que els advocats estem perquè la gent es queixi, la gent reivindiqui i utilitzem el nostre procediment, perquè és la nostra feina, les vostres reivindicacions, portar-les a un jutjat, coses que tothom sap i que són fàcilment demostrables i que hi hagi una persona amb l'autoritat suficient per dictar una sentència i 2, i 3, i 4, i 100, i 200, com en portem,
o 2000, i es comencin a moure les coses. I jo soc especialista en l'àmbit laboral, igual que la Marta, i l'Ester ens ha vingut al darrere amb els temes ambientals, o els temes de l'amiant fora de l'àmbit laboral. Però és important explicar que tota l'estructura jurídica d'aquestes reclamacions que avui estem fent per l'amiant les hem pogut començar per l'àmbit laboral, perquè l'àmbit laboral sempre és un petit laboratori. Evidentment, si tens 2.000 treballadors en una fàbrica exposats al mateix producte, és molt més fàcil prendre conclusions. De dir, ostres, què passa? Si hi ha 25 persones que s'estan ofegant, si resulta que hi ha hagut 50 casos d'aquest mateix càncer, doncs, evidentment, és molt més fàcil detectar el producte en un lloc on hi ha 2.000 persones que no pas a tot Catalunya, que hi ha 6 milions. Per tant, ha sigut molt important poder començar les reivindicacions de l'àmbit laboral, però que no han començat ara. En tema de l'amiant, als anys 70 ja s'estaven iniciant procediments judicials, inclús des del col·lectiu Ronda. Els fundadors del despatx, jo pràcticament no havíem ni nascut, ja estaven reivindicant els treballadors de l'amiant, però que les circumstàncies polítiques i administratives no van permetre que aquelles reivindicacions que eren 50 vegades més clares i més evidents de les que tenim ara, malgrat que l'evidència era absoluta des del punt de vista mèdic i des del punt de vista higiènic a les fàbriques, perquè només calia entrar en una fàbrica i veure que hi havia un núvol de pols d'amiant i així ho redactaven els inspectors de treball o la gent experta que anava a visitar aquestes fàbriques, malgrat aquesta evidència, políticament era impossible que aixequessin ni una petita sanció a cap de les empreses que en aquells anys estaven treballant d'una manera totalment fora de la normativa o fora del que se'n diu la coherència o la diligència per vetllar per la salut dels treballadors. Vam tenir que esperar que passés tot aquest període predemocràtic, va entrar la democràcia, va costar, però finalment, i per desgràcia, pràcticament fins l'any 2000, que no es van començar a poder recuperar aquest esperit de dir, volem insistir en que la gent que ha treballat amb amiant i està emmalaltint, que aquest producte és perillós, l'any 2000, pràcticament, doncs van començar els jutges a canviar aquell criteri que havien aplicat fins a aquell moment i les coses van començar a canviar en cadena. En cadena. Què vol dir en cadena? Vol dir que, clar, al moment en què es guanya una sentència que es recupera aquest esperit, a l'àmbit laboral, resulta que la gent, com ha passat amb la majoria d'empreses grans, s'ha organitzat. Es van organitzar la gent de Rocaia, la gent d'Uralita, la gent del Prat del Llobregat, la gent d'Alstom, sobretot Bacosa, Alstom, es van organitzar i van començar a passar-se dades, a passar-se informació, a passar-se no només de la part mèdica, sinó també de la part jurídica, i a partir d'aquí, amb cadena, s'ha començat a moure totes les reclamacions de la gent afectada. Evidentment, això ha portat a una pressió política i, sobretot, que és el més important, jo crec que des del punt de jurídic s'ha aconseguit, és que, malgrat, jo crec que des dels anys 30, 1930, ja hem de parlar del segle passat, clar, 1930 ja se sabia, hi ha documents que acrediten que ja se sabia a nivell europeu, perquè hi havia Espanya, l'Espanya abans republicana, diguéssim, ja estàvem parlant, formava part d'una comissió europea per tractar els perjudicis de la salut de l'amiant. Per tant, és evident que el 1930 ja se sabia que treballar amb amiant era perillós. Doncs aquesta evidència, fins que no s'han començat a executar sentències i a sortir a la premsa que s'indemnitzava la gent perquè havia treballat amb amiant, que va aparèixer el concepte, que estava enterrat, que l'amiant és perillós. Una cosa tan evident com que l'amiant és perillós no es va començar a utilitzar fins que no hi havia sentències condenatòries, en el sentit que ja era impossible
continuar evitant donar una informació que ja se sabia, que és que l'amiant és perillós. Què ha portat això? Tants anys de retard, doncs clar, tenim amiant a tot arreu i a tota Europa. Perquè clar, si ja ho sabien, però seguia produint i es seguia instal·lant a tots els llocs públics, a les taulades, a les cases, a tot arreu, i ningú s'atrevia a dir la paraula màgica que l'amiant és cancerigen, doncs clar, això ens ha portat a unes conseqüències que són les que avui estem intentant pal·liar. Tot això ho vull dir també jurídicament, que això potser l'Ester ens ho explicarà una mica més, de qui és responsabilitat això. O sigui, aquest silenci, de qui és responsabilitat? Evidentment, des del punt de vista laboral i social, de les empreses que l'han produït, lògicament, perquè l'amiant no el trobem aquí a la Barceloneta. El treien de les mines de Sud-àfrica, del Canadà, de Rússia, i les portaven aquí. Per tant, ens han portat l'amiant a casa nostra, que no en teníem. No en teníem d'amiant, ens l'han portat. Hi ha gent que ha pagat i s'ha beneficiat i s'ha fet molt ric, tan ric que al final n'hi ha que han fet bancs després, amb el benefici de l'amiant, s'han fet molt rics portant aquest material a casa nostra. Però després hi ha hagut unes administracions que han silenciat la paraula màgica que l'amiant és cancerigen. El primer que hauríem de fer és una reflexió, en lloc de repercutir en els ciutadans, un plantejament de l'administració de dir, bueno, escolta, això ho hem permès nosaltres ho hem de solucionar. Però aquí un cop estarem amb l'origen. Si és la gent que s'ha de moure, s'ha d'organitzar i s'ha de pressionar, però al final em temo que no quedarà cap més remei que tornar a agafar les espases, tornar als jutjats, ja no en l'àmbit laboral només, sinó també en l'àmbit civil i en l'àmbit administratiu, exigir als jutges que decideixin pels que han de decidir que no ho fan, un altre cop, que es comencen a haver-hi condemns legislatius importants. Una mica l'explicació que volia donar era aquesta, que els advocats o el departament jurídic o les lleis són perquè els ciutadans les utilitzem per demanar els nostres drets, per exigir els nostres drets, no perquè ens fem promeses del que farem en el futur. Llavors, a partir d'aquí deixo una mica la paraula a l'Ester i després si la Marta vol afegir alguna cosa o si qualsevol de vosaltres voleu que parlem concretament d'una cosa, doncs ho parlem, perquè jo crec que és més interessant que sortiu d'aquí resolent dubtes que no que us anem explicant coses que potser no portarien enlloc. Gràcies, Jaume. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. És un tema molt interessant, però el que és més interessant és que de la mateixa manera que vostès han pres consciència del que és l'amiant, hauria de ser interessant també que tota la població prengués consciència del que és això. Això només pot ser amb la lluita ciutadana. Amb la lluita ciutadana que aniran després a veure els advocats, ens vindran a veure a nosaltres o a uns altres a veure què es pot fer. Però entre tant que no hi hagi un coneixement del que suposa l'amiant i del que pot suposar per als ciutadans i ciutadanes, no es podrà fer gaire cosa. No em fa res dir que els polítics estan per fer promeses i a vegades les compleixen i a vegades no. Ja han parlat ells, no cal que nosaltres parlem d'aquestes lleis que han fet, d'aquestes resolucions que han fet el Parlament Europeu, que evidentment és una resolució amb recomanacions però no és obligatòria, que d'aquí un temps potser serà directiva i es transportarà a les lleis espanyoles i aleshores serà d'obligat compliment. Però vull dir, és que ja existeixen lleis d'obligat compliment i no les compleixen, ni les ha complert aquest govern, ni els que han estat al darrere, i ja veurem els que estan endavant. És veritat, el tema de la erradicació de l'amiant és un problema tan complex des del punt de vista econòmic que potser els surt més a compte que els hi posin multes als estats membres de la Unió Europea que no pas emprar els diners en retirar-lo. I entretant, la gent es va morint i entretant també la gent es morirà, donat que
fins aquí, parlem de l'estat espanyol, fins a l'any 2030 es preveu que hi haurà més de 60.000 morts. És una barbaritat, una barbaritat. I ja tenim dades que ens diuen claríssimament que les persones no treballadores, és a dir, les persones, els ciutadans i ciutadanes que potser han conviscut o no amb un treballador, però que han conviscut o han viscut amb un radi inferior a 2 quilòmetres del centre on emanava residus, emanava aquest material cancerigen, com és l'amiant o l'asbest, en funció de si la paraula és grega o és llatina, doncs tenim dades ja que són el 20% més que els treballadors. Fins ara s'ha menystingut a les persones medioambientals, d'acord? S'ha menystingut a les persones que havien conviscut amb treballadors, majoritàriament que no treballadores. S'ha menystingut als veïns i a les veïnes que han estat al voltant d'aquestes empreses. S'ha menystingut perquè no és veritat que no se sapigués. Se sabia a Europa i se sabia a l'estat espanyol. Hi ha un document de l'any 1940 on diu que les empreses que treballaven amb amiant sabien que era cancerigen i malgrat això l'han continuat utilitzant. Fins l'any 2001 no es va prohibir a Espanya. Des de l'any 1940. Quantes persones hauran mort que no hem sabut de què han mort? Perquè aquí hi ha una altra cosa, i és que nosaltres estem a Europa, però és que hem viscut 40 anys a l'obscurantisme. 40 anys a l'obscurantisme, amb la qual cosa anem tard. Hi ha països del nostre voltant que tenen lleis molt més avançades que les nostres i nosaltres anem una mica a remolc. Dit això, els encoratjo a que no deixin la seva lluita, perquè està demostrat que la societat civil sempre anem per davant de les lleis. Quan treuen una llei és perquè la societat civil, molts anys abans, ja ho ha reclamat, ja ha estat a sobre. Hi ha morts a darrere de tot això. Aleshores, em sembla molt bé la voluntat política, però en comptes de crear tantes lleis, el que haurien de fer és complir les que tenen. Tenim prou normativa, no cal que s'inventin més lleis, no cal que treguin més lleis. Amb les que tenim, si es complissin, seria suficient. D'acord? Dit això, hi ha una mica més des del punt de vista jurídic, és a dir, què podem fer? A veure, una persona, què podem fer? És complicat perquè realment hi ha un cens que es diu RERA, que és on estaven les empreses que treballaven amb amiant, però inclús aquest cens és incomplert. Per això que els dic, 40 anys d'obscurantisme, en funció de qui fossis amic o de qui... Potser et donaven un premi, tot i que tenies una empresa amb la que morien molts treballadors. Era també uns temps de molt paternalisme, els empresaris, la gent tenia feina i llavors mig estaven contents. Com deia el meu company Jaume Cortés, nosaltres al col·lectiu Ronda, els nostres fundadors porten lluitant amb el tema de l'amiant des dels anys 1970. 1970, vull dir, són molts anys, d'acord? Aleshores, què podem fer? Què podem fer? Doncs, bueno, primera que no tenim un cens, m'ha semblat escoltar que el president de la Generalitat deia que ja s'havia començat a fer el cens de municipis, d'edificis afectats, però em sembla que el que han fet ha sigut acordar-ho i a partir d'ara no sabem què passarà. Llavors, si no tenim un cens d'empreses, difícilment sabrem si aquelles empreses contaminaven o no contaminaven. A part, aquí tenim un altre problema molt greu i és que el període de latència d'aquesta malaltia cancerígena és molt llarg. Una persona pot haver estat en contacte amb l'amiant i que aquesta malaltia no es desenvolupi fins al cap de 40 anys. Clar, és molt de temps. Molta gent que va venir a treballar, per exemple, a Catalunya, que és on coneixem més nosaltres, els que estem aquí, però després van voler marxar als seus pobles quan es van jubilar. I
tampoc hi ha un cens, i la Seguretat Social tampoc facilita llistats de treballadors que hagin estat en contacte amb l'amiant i que s'hagin posat malalts, perquè quan després potser han vingut els seus familiars no sabien de què. Gent de la Rocaia també, a Castelldefels, molta gent que va marxar d'allà, en una situació molt semblant a la que hi havia a Cerdanyola, del Vallès i a Ripollet, d'acord? Aleshores, molta gent no ho sabrà. Quan tenim una persona que no ha treballat amb amiant i que té un mesotelioma pleural o que té una asbestosis o que té unes plaques pleurals, que són malalties que claríssimament tenen a veure amb el contacte amb l'amiant, doncs què podem fer? Primer hem de veure que aquella persona a la seva vida laboral no ha estat en contacte amb cap empresa que tingués amiant. Un cop hem pogut aclarir això, llavors què podrem fer? Si l'empresa existeix, podem reclamar contra l'empresa, però moltes empreses no existeixen, ja no existeixen. Què hem de fer? Ara s'ha creat una llei, no sé si vostès han estat al corrent aquests dies, doncs hi ha una llei, un fons per víctimes d'amiant. Aquesta llei, aquest fons, serà per víctimes no només laborals, sinó també víctimes passives, domèstiques i ambientals. Això és molt important. I això ha sigut una lluita que ha costat molts anys. Molts anys que s'aprovés aquest fons. Per què? Perquè si l'empresa ha desaparegut, a sobre que m'he mort, a sobre que un familiar meu també està malalt i també es morirà, a sobre no puc cobrar? Ha d'haver-hi un fons. El que passa, hi ha una dotació per aquest fons de compensació per les víctimes. El que passa que aquesta llei la té que desenvolupar un reglament. I aquest reglament, ja tenim la llei, meravelloso, bravo, els polítics, però si aquest reglament no es desenvolupa, el fons que tenim per aquest any no es podrà fer servir. Per tant, a data d'avui, molt bé, és el que dèiem, molt bé, ja han fet una llei els polítics, però escolti, faci'm el reglament, perquè si no em fan el reglament no sabrem els requisits. Em diuen que sí, que els laborals, els domèstics, els ambientals purs i durs, però amb quins requisits? Amb quines quantitats? Quines seran què em demanaran per poder accedir a aquest fons? Per tant, ens felicitem sobretot, com deia el Jaume, als treballadors i a les treballadores i a les famílies i a les vídues i als fills i als nets perquè han estat apretant a través d'associacions i d'afectats perquè el Parlament espanyol dictés aquesta llei. Quan una persona es troba que no existeix aquesta empresa ja, però, per exemple, viu al costat d'una fàbrica que claríssimament té cobertes que estan en mal estat, què fa? Què podem fer? Esbrinem primer si té propietari. Si té propietari podem anar contra el propietari. D'acord? Això, el que passa que jo hauré de demostrar que tinc un dany. Per tant, si jo tinc aquest dany, podré reclamar. Si no tinc aquest dany, els nostres tribunals no indemnitzen lo que pueda pasar o lo que pudo haber sido y no fue. És a dir, que jo tinc que demostrar que estic malalt per poder reclamar. Llavors, clar, hem de fer tots uns passos. Tenim que anar primerament a esbrinar la vida laboral, després haurem de tenir un metge que ens digui que aquesta malaltia claríssimament, és a dir, es poden fer coses. El que passa que des del punt de vista civil no és fàcil. No és fàcil perquè si tu poses una reclamació i la perds, llavors tens que pagar-li, d'acord, contra l'administració local, perquè normalment les administracions locals són les que, si hi ha un edifici que està en mal estat, han d'avisar el propietari perquè no estigui en runes, perquè no sigui perillós pels veïns del costat, etc. I ja ho fem, ja podem posar una reclamació contra l'administració, però ens passa el mateix, perquè l'administració respongui d'uns danys i perjudicis, hem d'acreditar que tenim aquests danys i aquests perjudicis i a vegades els tenim o a vegades no els tenim.
Què podem fer més? Podem reclamar contra l'administració per inactivitat de la mateixa, d'acord? Obligar a l'administració a que compleixi amb totes aquestes lleis i reglaments que hi ha, de dir, escolti, vostè aquí no està fent res. Aquí tenim un edifici que està completament derruït, que està amb amiant, que les fibres estan volant pels terres, per l'aire i per tot arreu, i aquí vostè, escolti, ha donat potser uns permisos que no tenia que donar, perquè potser ha donat un permís a una empresa que no complia els requisits per fer el desamiantat, d'acord? Per tant, aquí hi ha una inactivitat per part de l'administració. Aquí també tenim un procediment per anar contra l'administració, un procediment administratiu primer i quan esgotem la via de l'administració, perquè l'administració al segle XXI continua tenint els mateixos privilegis que tenia al segle XVIII, quan es va fer l'administració com l'entenem aquí a l'estat espanyol. En canvi, els ciutadans de a pie no tenim aquests privilegis. Doncs tenim que fer primer aquesta via administrativa i quan s'esgota la via administrativa, bé, per silenci negatiu, que és la majoria de vegades, vol dir que és que l'administració no ha dit res, o per silenci positiu, perquè l'administració resol i diu que no tenim raó, llavors ens en anem als jutjats contenciosos administratius a reclamar contra l'administració, d'acord? Per tant, això també es pot fer des del punt de vista jurídic. I, per últim, tenim la via penal. La via penal també existeix. El que passa que, segons la nostra Constitució i segons el nostre dret penal i segons les nostres normes jurídiques, el dret penal ha de ser l'última ràtio, diuen ells, no? Ha de ser la darrera opció. La darrera opció, perquè tampoc és possible que les relacions entre particulars i administracions o entre particulars es resolguin a través del dret penal. Si ens hem de dirigir al dret penal, malament, però a vegades no queda cap altre remei. Doncs si resulta hi ha delictes contra el medi ambient, hi ha delictes contra la salut pública i tindre un terra amb amiant i tindre un terra que va emanant fibres, això és un delicte contra la salut pública. Què hem de fer? Hem de descobrir qui és el responsable d'això, perquè el problema d'aquest tipus de delictes és que no es consideren delictes continuats, amb la qual cosa aquest tipus de delictes, com tots els delictes, prescriuen. Vol dir que jo no puc posar la denúncia quan vulgui. Jo tinc un temps per posar aquesta denúncia, però també es poden fer. Aquí hi ha un ens molt important, que és la Fiscalia de Medi Ambient, d'acord? A tots els jutjats, a tots els jutjats no, a totes les delegacions territorials hi ha fiscals especialitats en medi ambient. Aleshores, si tenim coneixement que s'està produint un delicte o que fa temps que hi ha un delicte contra el medi ambient i contra la salut pública, nosaltres ho podem, com a ciutadans, ho podem posar en coneixement de la Fiscalia de Medi Ambient que toqui, si és a Barcelona, Barcelona, si és a Terrassa, Terrassa, si és a Sabadell, Sabadell, etc. I el fiscal d'ofici pot actuar. És que té l'obligació d'actuar. Té l'obligació d'actuar. El que passa que moltes vegades no tenen prous proves o les proves que tenen també són insuficients. Per què? Perquè ara tenim que el llindall ha de ser 0, és a dir, no ha d'haver-hi cap fibra, ni al terra ni al medi ambient, cap fibra. Però això és molt complicat, perquè aquí què hem de fer? Aquí ha d'haver-hi uns bons experts, higienistes industrials, hi ha empreses que es dediquen a això, a fer cates, però ull com es fan les cates, perquè moltes vegades ens hem trobat en procediments que la pròpia administració ens ha portat informes, no, si és que, escolta, si hem fet un informe i això està més o menys bé, però s'ha d'anar amb molta cura. Per què? Perquè, primera, que han de ser empreses superespecialitzades. Segona, que han de ser empreses que puguem després demostrar que la cadena de custòdia, des que s'ha pres la mostra, tant al terra com a l'aire, està ben feta, s'ha fet bé, i això no sempre es fa bé. Aleshores, si els particulars no tenen prous recursos per invertir en això i
quan s'ha invertit han arribat unes proves que no estan del tot correctes, per dir-ho d'alguna manera, doncs els fiscals que fan? Diuen que no hi ha prou, que no es pot acreditar que realment hi hagi un delicte. I també hi ha una altra cosa, i és que no se sap prou, no hi ha prou informació. Has d'haver estat afectat o has d'haver patit la mort d'un familiar, d'un ser estimat, d'un veí, per realment conèixer què és això de l'amiant. I no hi ha formació. És a dir, quan hem fet judicis en relació a víctimes passives i a víctimes ambientals, realment la cara de sorpresa dels jutges era impressionant. Ja per últim el que volia dir és que els encoratjo a que estiguin units, a que no deixin, els felicito, els familiars de les víctimes a que continuïn participant en actes com aquest i que no deixin de lluitar. Nosaltres, els advocats, només podrem treballar si vostès volen reclamar. Si vostès no volen reclamar, nosaltres poca cosa podrem fer. I si vostès no deixen, si no perden l'ànim, si volen continuar-ho explicant i que realment tot això que diuen, aquest projecte tan ambiciós, aquesta resolució tan ambiciosa que s'ha fet al Parlament Europeu, on es parla d'erradicació, doncs amb l'ajuda de vostès podrem continuar en aquesta lluita. Sense vostès no, perquè com molt bé ha dit el company Moreno, si no hi ha un pacte d'estat, difícilment es farà aquesta erradicació i difícilment es podran estalviar les morts que estan previstes que succeiran els propers anys. Quedem a la seva disposició pels dubtes que tinguin, si ens queda una mica de temps, per poder resoldre les preguntes. Gràcies. Jo voldria complementar, Esther, el tema més purament laboral o el tema més purament d'afectat treballador. No és tan complicat com en l'àmbit civil. És una mica perquè realment interposar una acció civil o una acció contenciosa administrativa per un afectat de l'amiant o per una associació d'afectats de l'amiant hi ha moltes dificultats perquè jo crec, malauradament, ens trobem un procediment judicial que té la voluntat que no hi hagi moltes d'aquestes reclamacions, perquè posen totes les dificultats possibles, com és el tema de les costes, com és el tema de la càrrega de la prova. Però això no passa en l'àmbit laboral. L'àmbit laboral s'estructura d'una altra manera, sobretot des del punt de vista jurídic, el que té que tenir molt clar tothom és que no prescriu mai. Aquesta dificultat dels 40 anys que pot durar en latència la malaltia derivada de l'amiant provoca que moltes vegades la persona mor quan ja no està en l'àmbit laboral, inclús quan ja està jubilat. La majoria de vegades passa així. No només per edat, sinó perquè també ens hem trobat que moltes vegades les empreses, quan coneixien que un treballador podia haver estat afectat per l'amiant, escurçaven la vida laboral en forma d'acomiadament. Per tant, moltes vegades ha sigut gent jubilada de forma anticipada que després resulta que al cap de 4 o 5 anys de jubilat és quan li surt un càncer de pulmó o un mesotelioma pleural o una fibrosi pulmonar. Doncs bé, en l'àmbit de la seguretat social això no prescriu mai. Per tant, sempre la persona afectada o els familiars, si el treballador mor, podran reclamar que es declari que aquella malaltia és una malaltia professional. Tinguin l'edat que tinguin i siguin quines siguin les circumstàncies de la seva vida laboral. Això és important que la gent ho sàpiga perquè realment és la primera peça de tot el puzzle. Si resulta que la persona es declara que la pensió de viudetat o la pensió d'invalidesa, d'incapacitat, és professional, comença el termini per poder reclamar. Ja no hi ha aquells períodes de prescripció que podíem tenir en l'àmbit civil o que podíem tenir en l'àmbit penal.
sobretot a l'àmbit penal, perquè al civil també aniríem en funció del moment de la malaltia. Però potser l'àmbit laboral és més fàcil perquè iniciem un procediment judicial en el qual tenim un llistat de malalties professionals que declara que l'amiant és una malaltia professional en cas que sigui un càncer o una asbestosis, i a partir d'aquí podem començar a reclamar. I un cop ens trobem en la reclamació dels danys i perjudicis, en el sentit de dir-li a l'empresa que han complert les normes de seguretat, alhora la pròpia llei de procediment laboral ens dona, això a partir del 2011, abans existia però era més complicat perquè anàvem a la jurisprudència, però a partir del 2011 ja obliga a demostrar a l'empresa que ha complert amb les mesures. Clar, si pensem que estem parlant d'uns anys de treball amb amiant sense cap mena de mesura, doncs clar, l'empresa actualment estan tenint dificultats, moltes dificultats, per demostrar que complien amb les normes, però com que no complien amb res, no poden demostrar res. Per tant, sí que en l'àmbit laboral, per com està organitzat la jurisdicció social, sí que ens permet continuar amb aquesta lluita, perquè malauradament continuen haver-hi afectats, continuen sortint malalties, continuen sortint famílies desestructurades. Per tant, ens permet continuar aquesta lluita i d'alguna manera mantenir una mica la flama encesa perquè les administracions vagin treballant. Per tant, volia posar aquesta puntualització en l'àmbit laboral. I ara no sé, passo a la Marta per si vol demanar preguntes, per una mica gestionar. No sé si hi ha alguna pregunta. Hola, bon dia. Em dic Javier Bermúdez i soc de la CERT de Metro de Barcelona. Volia saber una miqueta l'opinió que teniu vosaltres sobre els professionals de l'àmbit laboral amb el tema de les lleis. De què opineu de l'actitud del que són les inspeccions de treball, o sigui, l'inspector o de l'inspectora, vers els casos d'aquests que surten de l'amiant. Si realment, jo tinc certa opinió meva pot ser subjectiva, però per la pràctica que jo he pogut tindre, en alguns casos, de companys del metro, de que ve un tema una mica com de fre, des de la pròpia inspecció de treball. O sigui, de que no estan gaire per la labor del fet de ventilar tot això que s'està parlant amb tota aquesta convenció de l'amiant. Llavors, voldria saber una miqueta la vostra opinió, si sou tan amables. Merci. Gràcies, sí. L'amiant al metro és un tema molt important. Ho conec perfectament perquè jo he treballat conjuntament amb altres companys del col·lectiu i amb tots els sindicats amb aquest assumpte. El més important que haig de dir i felicitar a tots els sindicats de metro perquè s'han unit, que això no és fàcil en aquesta empresa, s'han unit per abordar aquest tema. Jo diré la meva opinió personal, no agradarà a moltíssima gent de l'administració, segurament. Jo crec que Metro té uns elements socials molt importants que han frenat una mica, han frenat un resultat que havia de ser molt favorable pels treballadors per la repercussió que pugui tenir en l'àmbit públic i en l'alarma social de què significaria saber que als túnels de metro hi ha amiant. Però nosaltres, que hem treballat amb l'amiant en moltíssimes empreses, no entenem que avui es pugui dir, com s'està dient per part de la Inspecció de Treball, inclús d'algunes sentències judicials, n'hi ha algunes altres que ja no ho diuen, però estem aquí en la batalla judicial, com es pot dir que no queda demostrat que al metro hi havia amiant, quan hi ha un estudi realitzat pel propi metro que parla de, em sembla que 500 aproximadament, avui, el 2022, hi ha 500 punts en concret de metro, dic metro, vull dir túnels, vagons, estacions, vies, tot el que és l'entramat, 500 jocs on avui, el 2022, encara hi ha amiant. Però clar, s'obliden que els treballadors porten 20-30 anys treballant i per tant les circumstàncies d'avui no són les de fa 10, les de fa 15, o les de fa 20 o les de fa 30 anys. Per tant, inclús tenim proves, ho sabeu, hi ha testimonis sens dubte, però tenim proves documentals que realment es treballava amb amiant i que és lògic, perquè com que no hi havia aquesta alarma social que dèiem abans que l'amiant era perillós i de cancerigen, era un bon element per aïllar
de la calor, a metro hi ha molts contactes que produeixen calor, per tant, és un lloc, com passava amb els trens, i aquí va venir el tema de Macosa, és a dir, és un lloc on segur que hi havia molt amiant i on segur que hi ha hagut molts treballadors exposats a l'amiant i on sabem que no es complien les normes de seguretat. Però políticament, d'alguna manera, jo penso que s'està frenant les reivindicacions dels treballadors una mica per lo que deia abans al principi, perquè tothom és conscient que les reclamacions dels treballadors acaben portant a conseqüències evidents pel reste de la població. Per exemple, en Metro Madrid no ha passat i algú m'expliqui quina diferència hi ha en Metro Madrid amb Metro Barcelona. Allà s'estan arribant uns acords d'indemnitzar els treballadors. I segur que Metro Madrid és exactament igual i amb la mateixa proporció d'amiant que Metro Barcelona. No pot no haver-hi cap diferència. Però políticament aquí ha interessat que el tema de moment està parat. Dic de moment, perquè jo crec que la vostra unió sindical i anar picant pedra, trencarem aquesta muralla, s'acabaran reconeixent i d'alguna manera, evidentment, pot ser que després hi hagi gent que durant 40 anys ha circulat, pot demostrar que ha circulat per les vies de metro, pot demostrar que té un mesetroma pleural, que científicament es considera que bàsicament només pot ser per l'amiant i potser que un dia reclami a Transports de Barcelona que el seu càncer és derivat de l'amiant que hi ha en els túnels. No sé, però és realment enigmàtic, és important el que està passant a Metro Barcelona, però hem de continuar picant pedra, que jo crec que al final la realitat s'anirà imposant a poc. Disculpa'm un incís, que igual jo no ho he plantejat bé. Jo el que m'interessava era saber una miqueta la vostra visió, que està molt bé tot el que has explicat, i estic totalment d'acord, del que seria inspecció de treball. O sigui, quan tu t'has plantat davant d'un inspector o una inspectora de treball, en un cas de l'amiant, referent, no sé, qualsevol casuística que hagi passat en aquest cas al metro, però entenc que hi ha molts altres llocs, no? I si vosaltres heu detectat, ja sé que és una pregunta una mica incisiva, no? Si heu detectat, perquè proves no n'hi ha, que l'inspector o la inspectora té una actitud de frenar l'assumpte, o no? O és que... Crec que m'interessava, si pot ser, eh? Aviam, l'inspecció de treball fa la seva feina i podem estar o no estar d'acord. Jo no traspassaria la responsabilitat a la inspecció de treball, malgrat personalment pugui pensar que no han fet bé la seva feina, però és el que jo penso. És un professional que fa la seva feina, hem de pensar que la fa a consciència, però jo crec que la responsabilitat té que estar en el jutge, perquè té que valorar aquella prova i totes les altres que li portem. El tema de l'amiant, el que no s'està portant bé és perquè no s'està fent com s'està fent per part de la inspecció fins ara, que és analitzar l'evolució de tots els anys. No ens podem... Si avui, el que és altres empreses que ja no existeixen, doncs ja no ho podem fer. Però si avui hi ha una empresa, que existís una empresa que havia treballat amb amiant, com la Honeywell de Prat del Llobregat, per exemple, que existeix. Clar, avui vas i no trobaràs amiant, però fa 20 anys treballant amb amiant, o fa menys de 20 anys treballant amb amiant, amb una cadena de producció, i tot allò estava ple de pols. Clar, la manera d'avaluar si aquella empresa ha complert amb les mesures de seguretat durant tots els anys és tenir en compte els informes de la inspecció de treball, que també existeixen, de tots aquests anys. Aquí a Metro no s'ha fet això. Per tant, és veritat que s'està utilitzant un criteri diferent que s'ha utilitzat amb altres empreses, que jo no comparteixo, però jo no puc respondre per què ho ha fet aquell inspector o aquella inspectora de treball. Jo no ho sé, això hauries de preguntar a ella. Però en tot cas, no juguem amb aquest factor a favor que tenim moltes vegades, però en tenim altres i hem de continuar perquè al final no hem de pensar que tot està en mans de la inspecció de treball. Perquè els inspectors van canviant, perquè les coses van canviant i perquè els jutges són els que al final tindran que decidir si realment els treballadors, comencem pels treballadors afectats per l'amiant, són o no malaltia professional. Sí. Mira, desde la perspectiva... ¿Aquí ha habido otras? No, usted. Sí. A ver, Sí, ¿le puedo pasar el micro? No, hable usted si quiere.
No, me da igual, me da igual. Es que no hay mucho tiempo ya, si no te haga una idea, pero vamos a hacer Es que, a ver, yo el problema que planteo, perdón, soy Mari Carmen García, soy la portavoz de un movimiento vecinal, se llama Movimiento Diagonal Mar, y ahora ya es a nivel, ya no es de empleados. Tenemos en la calle Fluvià, entre Pallars y Pujadas, toda esa parte está en unas antiguas naves que tienen las cubiertas y los laterales de uralita. Aparte, delante, justo ahí está la escuela Fluvià. Y además ahora, al lado, quiere hacer el ayuntamiento un huerto urbano. Total, unos vecinos que justo están tocando a estas naves, un edificio que antes era de la Caixa, de alquiler social, y ahora la propusieron en venta a la Caixa. Bueno, estos señores llamaron a Seprona, los vecinos, y Seprona dijo que hizo unos análisis y dijo que toda esa uralita estaba ya caducada. Bueno, yo no soy muy técnica para hablar, no sé si dice caducada o no, pero bueno, me entienden, ¿no? Vida útil, pero se ha entendido muy bien. Sí. Entonces, además, sobre todo los laterales, que es lo que más se ve, porque claro, las cubiertas es más difícil como no sea subirte a un piso, pero los laterales están rotos. Toda la uralita está rota. Y, ¿qué han hecho? Lo han encapsulado. Pero, según me han dicho técnicos, que el encapsulamiento en partes que están rotas no sirve para nada. Cuando tengo un montón de fotografías de esto. Entonces, claro, el AFA del colegio nada más que hace que protestar al ayuntamiento. El ayuntamiento pasa, como todas las entidades, ¿no? ¿Qué pasa? Lo que pasa es que, claro, vosotros decís, o ustedes, perdón, de juicios, pero claro, estos del colegio no tienen dinero para meterse en estas cosas. Y también, por otro lado, esto es una pregunta que hago, ¿qué se puede hacer? Aparte de protestar, porque todos los cursos de barrio y las audiencias, allí van los padres a protestar de aquí del distrito, ¿no? Pero, ¿qué más se puede hacer? ¿Y cómo se pueden poner esos edificios en un censo? Porque, claro, son naves, aparte están afectadas por el 22 arroba. O sea, si las van a encapsular, bueno, si las han encapsulado, se supone que esto va a gastar un tiempo, porque si no, yo si fuera el propietario no me gastaría el dinero, digo yo, ¿no? Y luego, hace pocos días me di cuenta que en la calle Perú, justo delante, también es que justo delante de los colegios, hay también una nave, que es el colegio Poplanó o la escuela Poplanó. No es una nave, es un edificio súper alto que además da a Can Ricard, a la parte que da a la calle Perú, que están haciendo obras. Y yo creo que con el ruido de las obras se ha caído parte de la fachada de uralita. Y aquí nadie ha dicho nada delante del colegio. ¿Por qué digo colegios? Porque estos niños, no sé si dentro de 40 años están, de la uralita rota. ¿Cómo te vas a comer tomates? Bueno, tomates y lechuga, lo que sea. Bueno, simplemente quiero que me contesten estas dos cosas. ¿Qué se podría hacer y cómo lo pueden poner en un censo? Gracias, Intentaré responder rápida. No, bueno, és igual. Intentaré fer ràpid i el que jo sé, perquè hi ha coses que vostè demana que tampoc formarien part potser de la meva especialitat, d'acord? Però, a veure, és el que li deia una mica, no passa nada, no passa nada. Començant pel final. Clar, què passa? El que passa és que hi ha un gran desconeixement del que això pot suposar. Clar, què passa? Quan ho tens al costat et comences a moure. Què es pot fer? Clar, s'ha d'esbrinar si realment està l'edifici en mal estat perquè les cobertes estan trencades, està molt clar que estan emanant fibres. Està molt clar que estan emanant fibres. I aquestes fibres van por ahí i les respirarà vostè o jo o el qui sigui, d'acord? El que passa que, com que malauradament pot haver-hi un període de latència molt llarg, si d'aquí no sé quants anys a vostè o a mi ens surt una malaltia, tindrem un periple per acreditar que ha sigut aquestes emanacions. El tema del cens dels edificis no existeix.
No existeix. Insisteixo, el president de la Generalitat ha dit que sí. És veritat, hi ha una llei que l'ha creat al juliol d'aquest any, però tiene que ir el Instituto de Cartografía, el de Geografía, ara no sé què, no sé quantos, vull dir, ja veurem quan estarà. Hi ha una obligació de la Unió Europea de que ha d'haver-hi un cens de tots els municipis que poden estar afectats. Ho compliran? No ho sabem. No lo sabemos. Què passa amb els nens? Que a les escoles, no? Aquí a Barcelona hi ha moltes escoles, a Barcelona i arreu, moltes escoles que han estat afectades. Què ha passat? Doncs que els nens, a més, tenen més facilitat per contraure aquesta malaltia, no? Quan més petits són. Aleshores, clar, quan hi ha hagut alarma social que ja no s'ha pogut fer res més, els pares, les mares, els directors, els no sé quès, doncs, bueno, insistint, han lograt alguns que els hi treguin les cobertes, que ho posin bé, etc. Però n'hi ha molts que encara estan lluitant. Què passa? Lo de sempre. Si no tenim el propietari de l'edifici, i no podem anar contra el propietari de l'edifici, contra qui haurem d'anar? Contra l'administració de torn. Però, clar, l'administració de torn som tots. És que no hi ha prou diners per tot. El que passa que, bueno, també és una qüestió de prioritats. Si realment l'amiant és un problema, que ho és, doncs, escolti'm, senyors de les administracions, inverteixin, que la seva prioritat sigui aquesta i que no, jo què sé, que la prioritat no sigui el Ministeri de Defensa o el Ministeri de no sé què o el Ministeri de no sé quantos. És clar, el que passa que ja ho han dit, ja ho ha dit l'eurodiputada, parlem de molts milions arreu de la Unió Europea. Hi ha una altra cosa que és molt més trist, i és que la Unió Europea està prohibit, però en països del tercer món es continua treballant en amiant. I aquesta doble moral també és patètica. Vull dir que més enllà d'encoratjar-la a que insisteixin, a que es mobilitzin, que no s'aturin, que reclamin, perquè sí, realment costa la via judicial, però no és impossible. També es guanya, també es pot guanyar. També hem arribat al Tribunal Suprem i hem aconseguit aquesta sentència que dona dret a les persones que no han sigut treballadores a poder a que tinguin indemnitzacions. Indemnitzacions molt importants, tot i que la vida no tingui preu, però malauradament parlem de diners. Procediment, sí. Si conocemos, perdoni, en quant a quin procediment? Si coneixem el propietari de l'edifici, anar contra el propietari, des del punt de vista civil. I també, a més, anar contra l'Ajuntament. Per què? Perquè la Constitució proclama el dret a la salut. I, per tant, si ja s'ha fet una queixa a davant d'una administració on és claríssim, perquè tenim proves que hi ha una persona que està, un propietari que està fent tasques que són il·lícites, com és no arreglar una cosa que té feta malbé, que està perjudicant el medi ambient i està perjudicant i perjudicarà a la societat en general, doncs l'administració pot obligar. Aquesta inactivitat que parlava jo al començament de la meva. Però es pot, es pot. I és molt millor fer reclamacions, tot i que no els agrada, perquè no els agrada, diu que són pleitos a l'americana, no. El nostre dret es pot. És molt millor fer-ho a nivell col·lectiu, amb associacions d'afectats, que no pas a nivell individual. Sempre. Allò de que la unió hace la fuerza, sí. Doncs encara sí. No, mira, eso ya más de media. Hemos dicho que acabamos y media. Digo que no hay tiempo para poder hacer una cosa más. Han dicho que acabemos a las 11:30. ¿Pero va a hacer alguna pregunta? Y tanto, pero creo que no hay tiempo para alargarlo demasiado, porque hay otros compañeros. Únicamente estaba en la misma línea que planteaba. A ver, el tema de cuando se hace un censo, por ejemplo, la Federación de Vecinos de Sabadell, hemos conseguido empezar un censo, con el ayuntamiento, a partir de aquí. Claro, hay un tema, una cosa son los edificios públicos, por una parte, y otra los privados, son dos cuestiones. Con los públicos podemos presionar de una forma y con los privados, pues yo tampoco tengo tan claro lo que tú comentabas de que el ayuntamiento puede obligar a que quiten. Yo creo que puede abrir expedientes, pero no sé si tanto pueden obligar para entenderlos. O sea, yo creo que es un tema, es un tema complejo todo ese tipo de temas de cuando se mete con las administraciones y demás historias, ¿no? Únicamente, fundamentalmente, de la misma línea que hablábamos antes, que hablaba la compañera, ¿no? De que los censos, lo que creo que hay que obligar, hay que trabajar en serio en los municipios, es por el tema de los censos. Está evidente, saber exactamente de
qué es lo que está pasando allí, ¿no? Si no hay censo, difícilmente podemos hacer después ningún tipo de mapeo, ni de calendario desamiantado, ni nada de nada. Por lo tanto, lo que hay que crear dentro de cada municipio son comisiones de trabajo, sean solamente de la sociedad civil, o sean con las asociaciones, o sea con el ayuntamiento, si está predispuesto a hacer ese tipo de temas, como en el caso, por ejemplo, de Sabadell, y a partir de aquí empezar a trabajar, pero me refiero de que marcarse una hoja de ruta en plan serio, y veremos a ver hasta dónde podemos llegar o podemos llegar. Pero si no se crea en cada municipio esa comisión de trabajo, difícilmente se va a hacer nada, porque las administraciones, estoy de acuerdo, intentan pasar de puntillas o girar la cabeza para otro lado. Yo hablo del tema ciudadano, no del tema laboral, que es una historia también más diferente para entenderlo, ¿no? Por tanto, me refiero de que, bueno, animar en todo caso, como habéis dicho vosotros, animar a que los municipios, los barrios, se generen grupos de trabajo, e insisto, o sean solamente con la gente de la sociedad civil, o bien mejor con el ayuntamiento, porque en definitiva cuando solo tienen que poner inicialmente la pasta para hacer un censo que eso vale dinero, o sea, que eso no es una cosa que vayamos ahí por la calle mirando lo que hay, ¿no? Que es una cosa un poco seria y rigurosa. A partir de aquí necesitamos técnicos, necesitamos gente que realmente lo haga. Y eso vale, necesitamos dinero, ya aparte de los juicios, pero esto necesitamos dinero también. Por lo tanto, a partir de aquí hay que forzar la cosa por eso. Sí, una cosa muy breve, muy breve. El censo está muy bien, pero una cosa sería mucho mejor, que es lo que hacen en Francia, que solucionaría el problema de la red. Es decir, que todos los propietarios tienen que declarar dónde tienen amianto. Con lo cual, todos los edificios que tengan amianto, quien lo compre sabe que está comprando con amianto. Es decir, si la Caixa está poniendo en venta ese edificio en el Poblenou, pues si no puede poner un parche, me lo vendo y es un problema del otro. No. Si lo vende con amianto, esto le baja el precio, que lo sepa. El edificio no tiene nada que ver, que es nuevo, está al lado. Sí, pero al lado es de alguien Sí, es de una empresa que lo querrá vender. Pues que no lo pueda vender, ni lo pueda alquilar sin declarar dónde está el amianto. Esto es fundamental. Como todos que hacemos un alquiler de una casa o compramos una casa, tenemos que justificar un certificado de medio ambiente, pues igual del amianto. Y así nos harían los propietarios, harían su propio censo. La última pregunta. Joan Milany Garcia, en principi, buscant una mica el que s'està... Crec que aquest senyor hem de fer comissions i treballar, però aquestes comissions han de tindre una força com la que tenim aquí avui. Bueno, el que un cafè ens limiti és una llàstima, no? Però el tema de dir, a poc hem anat entenent, o almenys jo, que ignorava, que la legislació en 1970 ja era ferma, però l'alerta que en 1940 ja se'n parlava i estava legislat. Amb aquella premissa de que el no conocer la legislación no impide su cumplimiento, en cierta manera hauria que tindre-la molt present amb aquestes grups de treball i de més. Segon, la responsabilitat del fabricant, distribució, comercialització i, si pertoca, instal·lació, no l'hauríem de perdre de vista. Llavors, quan parlem que hi ha un problema econòmic, hauríem de veure com es genera una bossa de solidaritat voluntària i obligatòria. Per exemple, el que acabeu de dir ara mateix. Si hi ha una legislació francesa més avançada, anem a veure com la podem aplicar i animar aquestes administracions que l'apliquin. Què hem de fer amb aquestes condicions de treball i de més. No sé si em deixo una cosa, intentaré informar-me ja. Sí, perdona. Quan fem una denúncia, i gràcies, el tema de dir si la documentem, si la fotografiem, si la registrem, això ja queda dins del cens futur o ja queda davant d'una possible... Vosaltres treballeu com a juristes en el tema de dir, escolta, hi ha una instància, hi ha unes imatges, hi ha un document, hi ha uns testimonis, hi ha no sé què. Això ho hem de fer. Algunes persones ho estem fent als barris en altres àmbits i de més. Hem de continuar fent escriure, no parlar, sinó escriure més i parlar el necessari per entendre'ns. Gràcies, Moltes gràcies. Sí, totalment d'acord amb vostè.
D'acord, doncs donem per tancat. Ens agraïm la vostra presència i ara tenim que anar a l'auditori.